l'imperi espanyol promulga una dicta d'expulsió dels moriscos. Més de 300.000 persones hauran de fugir i abandonar les seves cases. Això propiciarà un gran augment de la pirateria a tota la Mediterrània. 20 anys després, el capità Saïd i la seva tripulació capturen una nau cristiana. Els pirates acomiaden amb un càntic els seus morts. Perdoneu.